Gràcies, senyor president. Avui els presente una ferramenta contra la corrupció, per la transparència, per la prevenció de la corrupció i una eina de garantia de l'honorabilitat en l'exercici del càrrec públic. Molt es parla sempre de la recerca de mecanismes per evitar la corrupció, de la necessitat de tindre solucions reals i efectives per a aquest problema i també de la desconfiança que genera en la ciutadania les portes giratòries. Així els presentem una proposta per a la qual demanem el seu vot favorable per a la tramitació, que pot ser, en la qual pot ser la llei profundament millorada, entenent la complexitat del seu contingut, però també vull parlar de la necessitat perentòria d'abordar el tancament de les portes giratòries i comptar en una llei d'incompatibilitats. Al igual que compten Catalunya, Castella-La Mancha, Andalusia, Navarra, Galícia, Illes Balears, Madrid, Extremadura, Canàries, La Rioja i Múrcia. I per això espere de tots els grups que se vote favorablement la presa en consideració perquè es donen compte de la necessitat de tindre aquesta llei i tramitar-la en un debat constructiu. Perquè necessitem aquesta ferramenta per a fer compatible l'exercici del càrrec públic en la seva excel·lència en l'activitat i també, per suposat, la reincorporació a la vida privada, que no es tracta de que un exercisca el càrrec públic i després ja no puga fer res. Això ho tenim que regular, però el que sí que tenim que fer és regular també les incompatibilitats i frenar els amiguismes, les relacions familiars prèvies que després fan que les persones prenguin decisions de manera directa o indirecta per a beneficiar a determinades persones. Tot això es té que acabar. I per això presentem aquesta proposició de llei. Per cert que en l'àmbit de l'Estat es compta, abans es comptava en la llei 5/2006, ara en la 3/2015, que n'hi ha que fer una correcció en l'exposició de motius de la llei, que no s'ha pogut fer perquè ja estava en mans del Consell. I ahir se plantegen redaccions similars a aquesta proposta, si bé nosaltres volem anar més enllà, ficant més anys de control, sancions molt més elevades perquè siguin realment dissuasòries i incrementant l'àmbit d'aplicació. I per a que ningú faci lucubracions estranyes, com vaig trobar-me ahir en la presentació de la llei de publicitat, també vaig a fer referència a aquesta llei tingué el seu debat en la passada legislatura i és la mateixa llei la que s'ha presentat ara mateix. De fet, quan va ser tramitada, va tindre un informe per part de l'anterior Consell en el que es manifestava expressament que coincidien en el propòsit que l'anima, que animava la presentació d'aquesta llei, que és garantir la honorabilitat i objectivitat dels càrrecs públics. Jo us vaig a fer una confessió. Quan vaig llegir aquest informe la passada legislatura, vaig començar a llegir-lo i em vaig emocionar. Dic, ui, van a fer un informe favorable, quina sorpresa, però no. Després no va ser així. Van reconèixer, efectivament, que era necessària una llei d'incompatibilitats, però després trobaven l'excusa per dir que és que ara no era el moment. I així es va quedar, en un vot en contra que va impedir la seva tramitació. I mentre què estava passant? Anem a fer un poquet de memòria. Què ocorria? Doncs bé, tenim situacions en aquesta època com que el que era secretari del Consell Jurídic Consultiu, Federico Fernández Roldán, estava gestionant diverses empreses privades i era president d'una SICAV i el Vicente Garrido, president del Consell Jurídic Consultiu, va demanar que el cessaren en el seu càrrec perquè és que anava ja a treballar per a les seues empreses i utilitzava el despatx per a les seues activitats privades. Doncs bé, dos mesos després de que el cessaren, el president Fabra el nomena membre directe del Consell Jurídic Consultiu, en la qual se li té que aplicar les incompatibilitats. Però aixina no ha sigut i ella ha continuat exercint les seues activitats i presidint aquesta SICAV de 2,9 milions d'euros.
Bé, però clar, Vicente Garrido a lo millor tampoc té molt a dir, perquè Vicente Garrido tenia una empresa en Helga Smith, Helga Smith, que va eliminar l'àrea de patrocini per a crear dos empreses i d'aquesta manera adjudicar-se el servei que abans se prestava des de lo públic. I una de les empreses la crea en Vicente Garrido. Un cas que, com saben, està en els tribunals. Bé, també està el cas de Rita Barberà, que legalment, però és el que no volem que passi, pues cada vegada que anava a les reunions del Port de València pues cobrava este plus que, segons la premsa, era de 800 euros, no sé si després el baixaren. I això es veu perquè no tenia prou en un salari de 103.000 euros anuals, a més dels sobresous que se repartien així en el grup parlamentari, que no sé si continuen fent-lo, i no gastar-se ni en la botella de rom perquè la carregava al servei de protocol. Bé, doncs, aquestes són les coses que no tenen que passar, per no parlar de l'entramat de la família Cotino, que ja s'ha parlat abans, o un cas molt conegut és el del comissionat d'Alcira, que de l'any 2000 al 2007 és la persona que té que controlar a l'empresa en nom de la Generalitat i després, el 2007, passa directament a ocupar el càrrec de màxima responsabilitat en l'empresa Ribera Salut, a dirigir el Departament de Salut. Bé, cap sorpresa per part dels sindicats, perquè el treball que feia abans i després es veu que era molt paregut, i tampoc cap sorpresa si pensem que en el 2007 qui era conseller de Sanitat era Blasco, i després en la presó ara mateix, i després el va substituir Manuel Cervera, imputat per el cas Gürtel. Considerant amb mi en què els valencians i valencianes necessitem comptar amb mecanismes legals per a aquestes situacions no es donen mai més. I aquestes són algunes de les que he detallat. Quantes hauran quedat pel camí perquè no ho sabem, per la manca de transparència? Quantes incompatibilitats flagrants no s'hem assabentat? Necessitem una llei que doni transparència, que doni seguretat jurídica també per a saber què es pot fer i què no es pot fer, que aclare i concrete les obligacions i les limitacions per als càrrecs públics, que tanque les portes giratòries que amaguen favors personals, que tinga un registre públic completament transparent i una possibilitat també de denúncia anònima. Perquè n'hi ha molta gent que ha tingut molta por de denunciar. N'hi ha molta gent que té informació i li costa molt fer aquesta denúncia. Necessitem un mecanisme de denúncia anònima per a que la gent pugui manifestar la informació en la que compta. Transparència, total sometiment a l'interès públic, control objectiu, limitacions clares, un òrgan que controli objectivament, un règim sancionador garantista en sancions realment dissuasòries. Estos són els fonaments i els pilars d'esta proposta perfectament millorable que els presentem. Perquè esta comunitat, este país, necessita una llei d'incomptabilitats. Per això espere comptar en el seu vot. I com dia, no per a ficar-nos a l'altura de les altres comunitats o de l'Estat, sinó per anar molt més enllà, ampliant l'àmbit d'aplicació, ampliant el temps de control, més sancions i, per suposat, sempre més transparència. I tot això amb valentia. Gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputada.